Bé, continuem. La idea era de veure quines implicacions pot tenir en la idea aquesta de que els eh, primats superiors puguin aprendre algun tipus de llenguatge semblant a l'humà. Això vol dir que compartim algunes estratègies d'aprenentatge, com ara la imitació, però són aquestes estratègies suficients per explicar com aprenem nosaltres? És a causa de la nostra relació evolutiva amb els primats que podem desenvolupar el llenguatge. Hi ha alguna diferència específica entre el nostre llenguatge i el que han après aquests primats? Vull dir, hi ha algun salt entre el que és animal i el que és humà, almenys a efectes del llenguatge? Bueno, potser la millor manera d'esbrinar tot això sigui analitzant els elements que caracteritzen el llenguatge humà i comparar-los amb el que significa la comunicació animal. Que hi ha comunicació animal és evident, perquè a més és una funció bàsica per la supervivència de qualsevol ésser viu. Els animals es comuniquen entre si, el que podríem dir una comunicació intraespecífica, i es comuniquen amb altres espècies que poden ser competidores o poden ser depredadores. Amb això li diríem comunicació interespecífica. Bé, doncs els humans també ho fem, però disposem d'una eina que sembla molt diferent de les altres formes de comunicació. Els humans parlem, és a dir, articulem paraules amb significat. Què vol dir això? Doncs bé, doncs que la nostra manera de comunicar-nos té uns trets que són específics, que ens pertanyen i que no els trobem en una altra espècie animal. Bé, aquests trets són la nostra capacitat simbòlica, és a dir, el fet de que per nosaltres els signes lingüístics que fem servir, les paraules, es refereixen a coses i a idees, però entre les paraules i les coses a què es refereixen no hi ha una relació natural. El significat de les paraules és convencional i arbitrari. I és après d'aquesta manera que havíem dit abans, de forma convencional. Una altra característica del llenguatge humà és la seva recursivitat heurística. És a dir, que el nostre llenguatge, a partir d'un nombre limitat d'elements, que podrien ser les lletres, en termes generals, a partir d'aquest conjunt limitat podem generar un conjunt potencialment il·limitat de significació de paraules. Això és una possibilitat que no està en el món animal. Després parlaríem de la capacitat de desplaçament. És a dir, el llenguatge es pot referir a contextos diferents del moment en què es produeix la relació comunicativa. Pot referir-se al passat, al present, al futur, a la realitat, a la ficció i fins i tot a si mateix. Una altra condició del llenguatge seria la equivocitat. Bé, l'equivocitat es refereix a que el conjunt de significats que conforma el llenguatge no és un sistema perfecte, sinó que és imprecís i ple de matisos. Però això no és una desavantatge, és al contrari. Això ens permet que el llenguatge nostre pugui ser fèrtil i creatiu, més del que pugui ser qualsevol llenguatge formal o informàtic, que és un tema del que també tirarem una mica de la corda, no? La qüestió del llenguatge informàtic, dels llenguatges formals, dels llenguatges d'ordinador, dels possibles llenguatges que puguin tenir les màquines si
la seva equivalència a una manera de el que podríem dir intel·ligència artificial es pot arribar a semblar a la nostra intel·ligència natural. Bé, una altra característica del llenguatge humà seria la reflexivitat, és a dir, el llenguatge es pot referir a si mateix. No només podem referir-nos a les coses i a les idees, sinó també a les paraules amb les que designem les coses i idees, en tant que paraules. D'això se'n diu funció metalingüística. Gómez Pin, en un llibre que es titula L'home animal singular, diu que un tret característic dels éssers humans és que els humans som els únics animals que ens ocupem, ens preocupem i ens despreocupem per la resta dels animals i d'altres éssers vius. I això és quelcom que cap altre animal fa. I sembla que tot això ve determinat una mica per la condició lingüística dels humans. Li dona al seu pensament la possibilitat de simbolitzar, d'imaginar, de pensar de manera lúdica, de manera estètica, de manera ètica. I això, llevat en casos comptats vinculats al món dels ximpanzés, no es manté en cap altra espècie animal. Bé, entre la comunicació animal i el llenguatge humà hi ha un tret que és compartit, que seria l'innatisme. L'adquisició de les formes de comunicació que tenen els animals és innata. No han d'aprendre a fer servir els diferents codis de comunicació que puguin mantenir. En els humans també hi ha uns mecanismes innats que els capaciten per adquirir el llenguatge. I això, en alguns aspectes, potser també es dona en els primats, en els ximpanzés. Bé, el que té el llenguatge humà que ja no trobarem en cap altre sistema de comunicació de qualsevol animal superior seria la seva articulació, la doble articulació del llenguatge humà, que compta de la parla i la gramàtica. Aquest doble codi és específicament nostre. En el món dels animals, els sistemes de comunicació responen a un codi que és estrictament imitatiu. Així que quan en algun moment se'ns pugui escapar l'expressió llenguatge animal, per exemple, quan en algun llibre d'etologia es podria parlar del llenguatge de les abelles, doncs aquesta expressió és errònia, no és precisa, perquè podem confondre els dos conceptes. La comunicació animal està basada en codis de senyals que els animals fan servir per transmetre missatges concrets, missatges molt simples. Nosaltres podem fer servir els codis que coneixem per transmetre missatges molt complexos amb una capacitat creativa i inventiva que no tenen les abelles.